Amb una mostra de 3.000 webs separats en diverses categories, els webmasters independents en català xifren en gairebé un 60% les pàgines que inclouen la nostra llengua, un 20% més que el 2002. Malgrat la presència del català a internet sigui cada vegada més gran, des d'aquesta associació encara consideren que cal que la Llei de Política Lingüística del 1998 tingui en compte la xarxa. En aquest sentit, creuen que si és obligat retolar en català, també s'han de tenir en compte els aparadors virtuals. Proposem que sigui obligatori tenir la versió completa de la web, que moltes vegades tenen versions reduïdes o versions inclús amb faltes, que es veu que les han traduït malament. I d'altra banda, les empreses més petites haurien de tenir una versió mínima en català, i per descomptat també les que fan comerç electrònic per internet, l'usuari té dret a comprar la seva pròpia llengua. A banda de la responsabilitat de l'administració, des de la UICAC demanen a usuaris i consumidors que es queixin a les empreses que no tinguin les pàgines en català, per tal d'incentivar encara més el seu ús a internet.